que, com veieu, el pressupost i els números s'han anat escanyant mica en mica a mesura que exponencialment ha anat incrementant-se la quantitat de feina feta. Per tant, voldria que això es posés en valor perquè pensem que un moment o altre, donat el pes específic que aquest gremi està tinguent en la societat, un moment o altre ens haurem de començar a replantejar d'intentar tornar a recuperar un cert increment perquè estem arribant a una situació realment d'asfíxia en el sentit d'esforç personal que a vegades els números no ho reflecteixen però que en el dia a dia hi és. Llavors això és un tema que voldria també que anéssim pensant per una mica més endavant. Si no hi ha cap més comentari, passaríem al punt següent. Ens saltaríem el tema del Consell Assessor d'Aris perquè és un tema molt feixuc i algunes de les dades ja han sortit i les altres, com diu en Jaume, estan ben visibles i no penso que ara, a les alçades que estem de l'Assemblea, sigui un moment per matxacar sobre les quantitats de retorn, més les quantitats d'expedients, més les quantitats de visites fetes, etc. Per tant, si us sembla bé, passaríem directament a la presentació del professor Oriol Amat, que ell no ho sap, però jo he estat alumne seu fa molts i molts anys, quan ell acabava d'arribar dels Estats Units i era realment una persona dinàmica d'aquests que ara tothom està de moda d'anar als Estats Units, però llavors no era tan així, i que el que no es quedava tornava i venia amb unes ganes, sobretot en l'àmbit de la pedagogia, en l'àmbit de l'ensenyament. Jo vaig fer un màster, i ara no ens hem vist encara, vaig fer un màster el 1988 a IADA i vostè era el meu professor de comptabilitat. I una cosa que després se li ha anat reconeguent quan ha sigut un professor molt més conegut a nivell català. I és el fet, jo per de formació professional, ara faig una petita confessió, vaig ser professor de comptabilitat de la Universitat de Girona, fa molts i molts anys. I jo sempre havia pensat que la comptabilitat era una cosa agradable, però l'únic que ho pensava, perquè es veu que la comptabilitat no agrada a ningú. Llavors, després han vingut nous gent que havien anat als Estats Units i que tenien les idees potser més avançades o més desenvolupades en aquest àmbit, i un dels fets que se li ha reconegut precisament al professor Amat ha estat el fer de la comptabilitat una cosa, en parlàvem amb l'auditor també, el fer de la comptabilitat una cosa agradable. Jo crec que això és una gran virtut que no la té tothom i que jo la vaig valorar molt al seu moment. I per tant, per mi és un plaer que ens vingui a fer aquesta conferència i li dono la paraula al professor Oriol Amat. Bé, moltes gràcies per la invitació i per l'amable presentació i per descomptat que recordava el president del gremi, l'Alfons Porró, i per descomptat que me'n recordava i potser és veritat que recordo més a persones que he conegut en programes de formació de fa 25 anys que no els de fa 5 anys. Potser perquè la vida es viu amb una intensitat diferent, però el recordava perfectament i amb molt d'afecte. I també, per descomptat, un agraïment al gremi, un agraïment al bon amic Jaume Puig, i el que faré és constatar unes dades i també donar unes opinions sobre aquestes dades. I com veuen, aquí hi ha un economista que vol fer una previsió, Economic Forecast, i per fer la previsió tira una moneda a l'aire. I això simplement és un reconeixement que l'economia no és una ciència exacta, és una ciència social i vostès saben que quan tenen 3 economistes, com a mínim tindran 4 opinions. I a més, si en els mateixos 3 economistes els hi pregunten uns dies més tard sobre el mateix, segurament no els estranyi que els hi diguin opinions diferents. Per tant, com que parlaré una mica del passat, però també del futur, volia reconèixer aquesta realitat de l'economia. Els objectius d'aquesta intervenció serien, tot i que faré alguna referència al passat més proper, parlarem de l'abisme que vam evitar, també, sobretot, el que intentaré és donar opinions sobre quin seria el diagnòstic de la situació actual, d'on estem, i potser el que intentaré fer més rellevant és què podem fer a partir de la situació actual i de cap a on anem, què és el que podem fer. Aquests serien potser els missatges més importants. Tindre clar on estem, cap a on anem i a partir d'això què podem fer. I en el que podem fer em referiré tant a el que seria la macroeconomia com a la microeconomia. La microeconomia és l'economia a nivell d'una empresa. Quan estem en una empresa, en una organització concreta, què és el que podem fer? Em referiré tant al macro com al micro. Utilitzaré una presentació que en el gremi la tenen, si algú de vostès la vol, està a la seva disposició per descomptat.
Vaig pel primer punt. Es va evitar l'abisme, perquè convé recordar què va passar en l'any 2008. En l'any 2008 va haver-hi una caiguda del producte interior brut, en el cas espanyol va ser d'un 4%, en el cas de la Unió Europea encara va ser més elevada. Això va passar a tot el món, va ser tot el món que es va enfonsar. I aquest 4%, una pregunta que els volia fer ara, i els demanaré que aixequin la mà en funció de la resposta. La pregunta que els volia fer és: els sembla que un 4% és molt? Si creuen que sí, pugin la mà. Un 4% és molt? Bé, molts de vostès estan aixecant la mà. Jo també crec que un 4% és molt. Un 4% és molt i vostès saben l'impacte que ha tingut això a sectors concrets com el sector dels àrids i al país, a les retallades, etc. Bé, però aleshores em volia referir a l'abisme que es va evitar, perquè si fan memòria, quan havíem caigut un 4%, molts analistes el que deien és que seguiríem caient fins a l'infern i un cop arribéssim a l'infern estaríem 20 o 30 anys a l'infern vagant en aquest espai de l'infern i realment no va passar això. I per què no va passar això? Aquí els poso unes fotografies de l'any 29 i que consti que coincideixo amb aquells de vostès que pensen que un 4% de caiguda és molt, penso exactament el mateix, que un 4% és molt. Però en l'any 29, en el 1929, la caiguda va ser d'un 35%. La caiguda a nivell mundial va ser un 35%. Ara ha sigut entre un 4 i un 6, segons els països. En l'any 29 va ser un 35%. I aquest 35% genera imatges com la que veuen aquí, que segur que no l'han vist en els últims anys. Aquí veuen un banc que va fer fallida. En l'any 29 van fer fallida milers de bancs a tot el món i quan feia fallida el banc no era com ara. Quan feia fallida el banc la gent perdia els dipòsits i això generava imatges com la que veuen. Aquí hi ha un financer de Wall Street que es ven aquest cotxe, veuen que va tot ben vestit i tot, i ven el cotxe perquè ho ha perdut tot amb la caiguda de la bolsa. A la caiguda de la bolsa de l'any 29 hi ha fotografies, no els hi he posat per no amargar-los el dinar que tenen aviat, ara en seguida, doncs hi ha fotografies on es veu edificis de Wall Street o propers, on es veu fins a 4 persones tirant-se per la finestra, una fotografia que enganxa 4 persones tirant-se per la finestra, doncs imagini's la quantitat de gent que es va tirar per la finestra aquell dia. Aquí tenen també una altra imatge, persones relativament, moltes d'elles ben vestides, que fan cua a la beneficència per un plat de sopa. Això no ho hem vist en aquesta ocasió, hem vist molt patiment, però no és el patiment que va haver-hi l'any 29, perquè el ser humà alguna cosa va aprendre del que va passar l'any 29. Entre l'any 29 i la crisi del 2008 hi ha hagut diferències molt importants. Una d'elles, per exemple, és que els bancs centrals l'any 29 no van actuar. Per què no van actuar? Perquè aleshores hi havia el convenciment que el mercat era intel·ligent, que si passava alguna cosa, el mercat ja ho arreglaria. Hi havia aquell convenciment. En canvi, en aquest cas es va actuar d'una manera pràcticament immediata. Va fer fallida un banc, que va ser Lehman Brothers, i un cop va fer fallida Lehman Brothers es va reunir el G20 i va decidir que no es deixava caure a ningú banc més. Per tant, no han fet fallida més bancs a part de, bàsicament, Lehman Brothers. Per tant, s'ha salvat. A la majoria dels bancs se'ls ha salvat. Un altre tema, un debat que hi ha, és si, així com hi ha bastanta unanimitat de que convenia salvar bancs, no hi ha tanta unanimitat si convenia salvar banquers. I aquí el que passa és que en la mateixa teràpia s'ha salvat els bancs i els banquers. I en aquesta segona part hi ha menys unanimitat, o més aviat hi ha unanimitat del contrari, que potser no es tenia que haver salvat pràcticament tots els banquers. Estic parlant a nivell mundial. No hi havia assegurança de dipòsits. Vostès saben que hi ha hagut alguna entitat que ha tingut problemes, doncs l'Estat paga fins a 100.000 euros. Això és una de les primeres mesures que es va prendre d'una manera immediata. En l'any 29 no hi havia assegurança d'aturs, no hi havia seguretat social, salari mínim, etc. Ara vostès imaginin-se la crisi en la que estem, encara sortint-ne com podem, si no hi hagués hagut seguretat social, la garantia dels dipòsits, si els bancs centrals no haguessin actuat. En el cas de l'estat espanyol, a l'octubre del 2008, octubre-novembre, cada dia sortien, això ho deien alguns diaris amb posterioritat, sortien desenes i desenes de furgonetes, de camions blindats carregats de diners per anar-los a portar a entitats, a sucursals on la gent anava a treure els diners. Vostès recorden haver sentit
allò de gent que treia els diners, els posava sota la rajola perquè no es fiava el que podia passar. Bé, això ara sembla molt llunyà, però era a l'any 2008. Per tant, es va evitar l'abisme. Però hi ha hagut una recaiguda. Aquí els hi poso l'evolució del PIB mundial. El PIB és la suma del que fem entre tots. L'activitat econòmica que fem entre tots, això és el PIB. El PIB, el Producte Interior Brut, es pot mesurar per un país o es pot mesurar pel món. Això aquí tenen el total, aquest és el PIB mundial. Fixin-se que l'any 2007 el PIB mundial va caure, de fet va caure a tots els continents pràcticament, va caure, però en 1 o 2 anys es va recuperar. I el món es va recuperar, excepte una part molt concreta del món, on hi ha 4 o 5 països, que és aquesta part del Mediterrani. Per tant, Espanya, Portugal, Itàlia, Grècia, una mica Irlanda de totes maneres va recuperar en seguida. Aquesta part del món és la que va tornar a caure. El món en el seu conjunt va tornar immediatament a créixer. Aleshores, jo recordo, per exemple, en l'any 2009 estar a Xile i precisament en aquell moment vaig analitzar, per fer un estudi concret, una empresa, Lafarge, precisament, que existeix a Xile també, recordo, en els anys 2007, 2008, 2009, és una empresa cotitzada, per tant les dades són públiques, doncs el 2008-2009 l'activitat caient i al cap d'1 o 2 o 3 anys ja va tornar a anar cap amunt. I Xile, en l'any 2009 va caure un 8% el PIB, però 2 anys més tard el PIB ja estava creixent un 6%. És a dir, que ha sigut només en aquesta part del món que hem seguit caient. Hem tornat a caure. Hi ha hagut una recaiguda. Per què? Aquí els dono una opinió sobre els motius que expliquen que aquí ens hagi passat això. Bàsicament, crec que hi ha moltes explicacions, però potser les més rellevants em sembla que tenen a veure amb un determinat tipus de retallades que es va fer. Quan en l'any 2008-2009, per exemple, Alemanya queia l'activitat econòmica, el que va fer Alemanya, també va fer el mateix França, és invertir més diners en I+D i en educació. Van haver-hi només 3 o 4 o 5 països que van retallar I+D i educació, i un d'ells és el nostre. Les retallades en I+D i en educació són molt importants. Aquí els poso una gràfica, potser no es veurà gaire bé, on poden veure que la retallada en educació va ser d'un 36%, en 3 o 4 anys. Aquesta mesura és molt important perquè pensin que el que més fomenta la desigualtat és retallar educació. Quan retalles educació, això és el que més fomenta la desigualtat, perquè és el que treu, quan treus beques, quan fas que gent amb menys recursos no pugui estudiar o ho tingui més difícil, doncs estàs contribuint a la desigualtat de les generacions futures. Però, a més, té un impacte directe en l'activitat econòmica. Aquesta és una retallada molt important, i aquí tenen la segona, la de la R+D, en el cas de l'estat espanyol, un 4% un any, l'any següent sobre el 4 un 7, l'any següent un 8. Aquí els poso la dada, potser no es veurà gaire bé, d'Alemanya, que el que feia, mentre Espanya estava retallant I+D, Alemanya el que feia era invertir en I+D. Aquest és un primer tipus d'explicació, però també hi ha altres explicacions. Una molt important és la manca o lentitud de les reformes. Els hi podria posar molts exemples, i vostès en el seu sector segur que això ho viuen, i de fet el senyor Puig ens ho explicava amb exemples molt concrets, però per posar-los un cas paradigmàtic. Hauran sentit parlar de la llei de l'autoemprenedor, la llei de l'emprenedor. A França, l'any 2009, totes les forces polítiques es van posar d'acord en fer una llei per fomentar l'emprenedoria. En 3 mesos es va aprovar la llei per unanimitat, i des d'aleshores, des de l'any 2009 fins avui, gràcies a aquesta llei s'han creat més de 1.600.000 empreses que no s'haurien creat si no hi hagués aquesta llei. A Espanya, en l'any 2009, tots vèiem que s'havia de fer la llei de l'emprenedor. Ho veiem tots, ho veia el govern, ho veien tots. Quan s'ha aprovat aquesta llei? S'ha aprovat finalment en l'any 2014 i s'ha aprovat d'una manera que no tindrà segurament cap impacte, perquè és una llei que després té tota una sèrie de condicionants que fan que sigui una llei poc interessant. Bé, per tant, aquesta és una mesura que també, una explicació, i una altra mesura molt important té a veure amb el tipus d'infraestructures que s'han fet. Aquí els hi posaré un exemple que la meva dona, que és de Castelló, s'enfada molt amb mi, però bé, mentre nosaltres hem fet aquest tipus d'infraestructures, hem deixat de fer-ne unes altres, que és, per exemple, el corredor del Mediterrani, hem deixat de fer connexions amb els ports, hem deixat de fer inversions imprescindibles per la competitivitat i, en canvi, seguim fent inversions d'aquest tipus. En l'any 2015 vostès saben que s'aproven 1.000 quilòmetres més d'AVE
que evidentment genera riquesa. El que passa que això també va generar riquesa en el seu moment, però si en lloc de fer això s'hagués fet una correcció ferroviària, això és una riquesa continuada en el temps. Aquí els hi poso un altre exemple, el Plan E. El Plan E era una bona idea, però clar, això no sé si ho coneixen, els hi podia posar molts exemples. Això és una reproducció de la porta de Brandenburg que s'ha fet en el municipi de Torrejón de Ardoz utilitzant els diners del Plan E. Bé, doncs no és el mateix fer una reproducció de la porta de Brandenburg a escala, que això quan ho veuen els americans sempre diuen nosaltres no tenim diners per fer això. És a dir, hi ha hagut diners. Això va permetre parar el cop aquest tipus d'inversió, per descomptat. El problema és l'impacte que tenen aquest tipus d'inversions. Crec que explicacions com aquestes són les que justifiquen que tornéssim a recaure. Bé, aleshores, clar, la recaiguda, quan dèiem és que Espanya va caure un 4%, i segurament vostès pensaran, escolta, però el sector, per exemple, la construcció ha caigut des del 2007 al 2014 un 83%. Com pot ser que en conjunt es cau un 4% i nosaltres hem caigut un 83%? Clar, pensin que quan parlem de l'activitat econòmica, una mica menys de la meitat de tota l'activitat econòmica és el sector públic. És a dir, quan cau un 4%, un 4% és el promig de tot. I és el promig d'una partida molt important, la més important és sector públic, que ha caigut molt poc. Ara els hi donaré alguna xifra. El sector públic ha caigut molt poc, la despesa pública. Després, el segon sector de l'economia és el turisme. El turisme des de l'any 2007 ha augmentat. És a dir, hi ha sectors que han augmentat també. El promig de tot és una caiguda d'un 4%. Clar, vostès diran, això no em coincideix amb les meves xifres. Clar, és que aquest menys 83 està dins del SAC, dins del promig, i vostès saben que la construcció i tot el que va conjuntament amb aquest sector ha caigut molt, però actualment és el segon sector, el tercer sector de l'economia. El primer és el sector públic, el segon és el sector turístic i el tercer ja és tot el que està lligat a la construcció i a l'obra pública. Bé, aquí els hi poso aquesta altra dada, també del Ministeri d'Economia, la caiguda de l'indicador sintètic d'activitat, que és una caiguda que moltes persones en fem creus de com només han tancat un 15% de les empreses del sector, com només han tancat un 15%. Vol dir que hi ha moltes empreses que ho estan fent molt bé amb una caiguda d'aquest tipus que tanquin només un 15%. Bé, passo al tercer punt. El tercer punt és, fins ara era més aviat al passat, i aquest tercer punt és veure on estem. En primer lloc, els hi volia posar una dada, perquè com que parlaré de coses molt negatives, també podia posar en valor, com es diu avui en dia, que tenim fortaleses importantíssimes. Aquí els hi poso alguna d'elles, la situació geogràfica, l'economia molt diversificada. Fa un moment els hi parlava de Xile. Xile depèn molt de la mineria, de la pesca, i pràcticament si en aquests dos sectors tenen problemes, Venezuela depèn del petroli, en canvi el nostre país té una economia molt diversificada. Després del sector públic, el turisme i tot el que és construcció i obra pública, el quart sector més important de l'economia és l'agroalimentari, que no arriba al 3%. A partir d'aquí venen tota una sèrie de sectors, l'automòbil, el químic, etc. Per tant, tenim una fortalesa molt important que és la diversificació de l'economia. I, per altra banda, convé no oblidar que som un dels països més rics del món. Això últimament no se sent gaire. Aquí els hi poso la distribució de tot el món en funció de la riquesa. El color aquest vermell significa els països més rics que superen un determinat nivell de renda per càpita. Llavors, Espanya i Catalunya, per descomptat, forma part dels 18-20 països més rics del món. És a dir, si agafem 200 països del món, estem entre els 20 primers amb riquesa per càpita. Bé, dita aquesta dada tan positiva, ara veurem algunes dades que no són tan favorables. Anem a les debilitats. La primera, el dèficit públic. Aquí tenen aquesta línia vermella, és la despesa pública, veuran que s'ha retallat una mica, comparat amb el total que té. El màxim era l'any 2009, doncs s'ha retallat, els ingressos també han caigut molt i aquí tenim un dèficit. Aquí tenen el dèficit o superàvit anual. Recordin que això sembla d'una altra galàxia, doncs anys amb superàvit públic, van haver-hi uns quants anys amb superàvit públic, ara portem uns anys amb dèficit, i aquest dèficit el problema que té és que genera deute. I aquest deute és un deute, el que tenim, molt important. Aquí tenim una feblesa molt important, que és el dèficit que seguim generant. Un altre problema molt important
Perdó, de la gràfica anterior els volia assenyalar la diferència entre les despeses, 460.000 milions, i els ingressos, 399. És a dir, tenim un dèficit d'uns 60.000 milions a l'any. 60.000. Anem a recordar aquesta xifra, 60.000, perquè aquesta xifra la podem comparar amb uns altres temes. Per exemple, aquí tenim el gràfic de corrupció. A nivell mundial, això està fet per Transparència Internacional, és percepció de corrupció. I aquí tenim un color, que seria un color no tan favorable, és millor tenir el color verd, a mesura que és color verd, o verd més fosc vol dir menys corrupció. Aquí no hi ha ningú i per això no hi ha colors. Aleshores, veuran que tenim més percepció de corrupció que Portugal, o sigui, som un país més ric que Portugal, però hi ha més corrupció que Portugal. I això què ens costa? S'han fet estudis per intentar estimar què ens costa la corrupció. Són estudis que es fan per estimacions indirectes. És a dir, aquí no es pot anar a fer pel carrer, escolti vostè, què ha fet l'any passat, es fa per estimacions indirectes, i els hi dono dues estimacions indirectes. Una és de la corrupció de la Universitat de les Palmes, que la corrupció costa 40.000 milions l'any. Hi ha un altre estudi, aquest està fet per l'Associació de Tècnics d'Hisenda, GESTA, que quantifica un altre tema que és una mica diferent, el frau fiscal. 89.000 milions. Bé, segurament no podem sumar aquestes dues quantitats perquè és possible que una part del frau fiscal tingui a veure amb la corrupció, segurament no ho podem sumar, però ara recordin el dèficit que tenim, 60.000 milions. Bé, doncs, si tinguéssim una proporció més a la francesa o inclús a la portuguesa del tema corrupció, doncs no tindríem els problemes que tenim. Si tinguéssim un nivell de frau fiscal similar a països com a França, doncs no tindríem un problema tan greu. Per altra banda, tenim una altra dada, que aquesta no hi podem fer massa, en relació al que els diré ara, que és l'estructura de població que tenim. Aquí els hi poso un groc les persones que treballen en el sector privat. Això són 11 milions de persones que treballen en el sector privat i 3 milions d'autònoms. Gràcies a que existeixen aquestes persones i cotitzen, molts de vostès estarien en aquest punt groc, existeix un altre tipus de persones que també treballem, que és el sector públic, que per descomptat que treballa i cotitza, però si existeix el sector públic és perquè hi ha un sector privat, aquestes persones que paguen els seus impostos. Si aquests 14 milions de persones no paguessin els impostos, no existiria el sector públic. El sector públic paga impostos també i serveix perquè hi hagin, lògicament, els pensionistes cobrin les pensions, 8 milions de persones, els aturats al voltant de 5 milions de persones, i també tot això ho està suportant els que tenim aquí baix. Els menors de 16 anys, 8 milions de persones i 6 milions de persones inactius. Aquí, per exemple, en el cas dels joves, aquí estarien els ninis, que no estudien, que no treballen, que saben que aquest és un dels problemes gravíssims que tenim al nostre país. Bé, i aquestes xifres, això està molt malament o molt bé, com està això? Anem a comparar amb un altre país. Aquí són 14 milions de persones que suporten aquests 32. Això per poder-ho avaluar, anem a comparar, per exemple, amb Alemanya. Aquí els hi poso les dades d'Espanya, Catalunya i Alemanya. Aquí tenen els actius del sector privat, representen un 29%, poden comparar, doncs, en el cas de... Tenim una mica més de funcionaris a nivell d'estat espanyol, a nivell de Catalunya menys funcionaris, això hauran sentit parlar del tema del dèficit fiscal, el dèficit de finançament català, doncs sempre que fas aquest tipus d'estudis surt dèficit, en aquest cas dèficit de servidors públics. Bé, aquí tenen les dades d'aturats. Aquest és un problema molt important i que condiciona la situació en la que estem i el que ens espera en els propers anys. Un altre tema molt important és la quantitat de deute que tenim, tot i que s'ha fet un gran desendeutament. Aquí tenen l'any 2009 què representava el deute, això és el deute de les empreses, què representava el deute sobre el total del PIB. 2009, fixin-se la retallada que hi ha hagut a Espanya, és a dir, molt important, però tot i així el volum de deute queda similar a Itàlia, a França, però molt per sobre encara d'altres països com Alemanya. És a dir, s'ha fet un gran desendeutament, però encara té que continuar una mica aquest desendeutament. El que sembla que en aquests moments ha canviat darrerament és que els projectes viables en aquests moments és més fàcil que aconsegueixin finançament. Fins fa poc no aconseguia finançament ni els viables ni els problemàtics. Per tant, tenim encara un problema d'endeutament. Aquí tenim un altre problema, que això afecta, pel que tinc entès, al sector dels àrids, també els afecta a vostès la morositat.
Hauran sentit parlar que la morositat és un 13%. Clar, un 13% és la mitja entre la morositat de les famílies amb les hipoteques i la morositat de les empreses. I la morositat de les empreses és un 30%. Això es refereix a morositat en préstecs bancaris, 30%. Imaginin-se, en préstec bancari, amb totes les garanties, hipoteques, avals que hi ha aquesta morositat del 30%, ara imaginin-se la morositat que hi ha amb el que és les operacions entre empreses. Un altre tema molt important, que aquest seria de molt fàcil solució. Hauran sentit parlar això de país business friendly, un país amigable pels negocis. Aquí els dic una opinió, crec que estem en un país que és antiempresa. És un país totalment antiempresa. Aquí els poso, això són dades del Banc Mundial, número de procediments per crear una empresa. A Espanya, 10, els poso al costat l'Àfrica subsahariana, 9, els dies que necessites, i els poso a la dreta les dades de França amb la llei de l'autoemprenedor. Una empresa es crea amb un tràmit i en 15 minuts. Tinc un nebot que està estudiant a Copenhague i l'altre dia em deia que han creat amb un amic una empresa i per crear l'empresa els ha costat una corona danesa, que són 20 o 30 cèntims d'euro, els ha costat una corona danesa i l'han fet en un minut i per internet, la creació de l'empresa. Això és el que vol dir un país proempresa comparat amb un país antiempresa. I m'agrada molt recordar un exemple que vaig viure fa uns anys a Nova Zelanda, el motiu d'una estada en una universitat, vaig estar un temps allà i recordo quan vaig arribar, com que havia demanat la visa, el visat per entrar, doncs arribo a la residència de professors i em sona el telèfon, m'hi poso i resulta que era una persona a l'altre costat que em diu «Soc el seu inspector d'Hisenda». I jo aleshores ja tremolava, dic, aviam què ha passat, què he pogut fer. Em va dir, voldria tenir una reunió amb vostè, doncs vam quedar, i em va vindre amb una sèrie d'impresos i totes les declaracions que tenia que fer les vaig fer en un moment amb aquesta persona. I aleshores em va dir, escolti, vostè se'n va d'aquí tants mesos, oi? Sí, tal dia, doncs el tornaré a trucar per poder fer les declaracions i vostè paga tots els impostos i tal. I aleshores el Narsen em va dir, si té algun dubte durant aquests mesos, aquí té la meva tarja. I en la tarja posava tax d'impostos coach. O sigui, com un assessor, com un entrenador, algú que t'ajuda en relació amb els impostos. Això és el que vol dir un país proempresa. Podríem posar molts exemples en aquest sentit, però aquí sí que els dic que això és molt fàcil d'arreglar. Ara, per descomptat, és més difícil quan la majoria de governants són els funcionaris d'Hisenda. Per descomptat que té... Perdó, d'Hisenda, de l'Estat. Els funcionaris, és lògic que hi hagin advocats de l'Estat, inspectors d'Hisenda, etc., però veuran que no és freqüent en els països que funcionen bé tindre presidents que són inspectors d'Hisenda o registradors de propietat. Veuran que n'hi ha, però que està repartit. És a dir, que en un Consell de Ministres que hi ha 15 persones, doncs hi ha 3 o 4 o 5 per descomptat, que són advocats de l'Estat o inspectors o el que sigui, però també hi ha persones que han creat empreses. Si vostès miren en el cas dels Estats Units, quants presidents dels Estats Units han creat en algun moment de la seva vida una empresa? Veuran que quasi tots. Clar, són persones que entenen el que vol dir una empresa. Bé, aquí els poso una comparació entre el Regne Unit i Espanya, què costa crear una empresa, una SL, en el primer any. En el cas espanyol, un mínim de 6.000 euros, en el cas del Regne Unit, 71 euros. Bé, aleshores algú es pregunta, escolta, i com és que no es creen empreses? Té a veure amb això. Després els donaré alguna dada més en aquest sentit. Bé, sobre el tema de creació d'empreses i de la situació del teixit empresarial, els poso unes dades que s'assemblen molt al del sector dels àrids, però són dades de tots els sectors de l'economia, està fet amb una mostra de 10.000 empreses, que és mirar 10.000 empreses que hi havia l'any 2007, posats en base 100, on estan en l'any 2013. Doncs n'hi ha un 50% que segueix viva, l'empresa, guanyant diners, una part que perd diners, han desaparegut un 16%, això s'assembla al que ha passat en el sector dels àrids. S'han creat 13 noves empreses de cada 100 que hi havia, de manera que seguim tenint menys empreses que en l'any 2007. I per això és tan important ajudar a la gent que vol promoure la creació d'empreses i, per altra banda, fer tot el que sigui possible per ajudar a que no desapareguin més empreses. I tant amb una cosa com amb l'altra, com els deia, si el país fos business friendly, seria molt més fàcil. Aleshores, seguint amb la revisió de l'economia, els he parlat d'una sèrie de febleses
que ara mateix he comentat. La que potser destacaria més de totes són les que són més fàcilment solucionables, que és la que deia de la corrupció i el frau. Clar, en el cas de... Si mirem per què altres països tenen menys frau, doncs hi ha moltes coses diferents. Això vol dir una justícia més ràpida, en fi, hi ha moltes coses diferents. I aquest tema, un marc business friendly, això no costa diners fer un marc business friendly. No és que tingui un cost, el que passa que vol dir feina i organitzar-ho bé. Tenim amenaces molt importants, aquí els hi poso, la desigualtat genera el que està passant en les eleccions que veiem, i també ho genera la corrupció o el frau, genera inestabilitat. I aleshores, per altra banda, tenim oportunitats molt importants. Una de les més rellevants és tota l'ajuda que ens està donant el Banc Central Europeu, que és importantíssima, i ara donaré alguna dada en aquest sentit. I un altre tema, això amb alguns de vostès que he parlat, soc dels que crec que s'ha tocat fons. El que passa que, com que s'ha dit tantes vegades, a vegades costa creure-ho, que s'ha tocat fons, però és una oportunitat important el saber que no pot anar a pitjor el que ha passat en el sector. En el cas del sector dels àrids, hi ha alguna característica que és comuna amb la resta de l'economia, la morositat, la reducció del marge, estructura financera feble. Quan t'ha baixat l'activitat un 90%, el normal és que et quedi una estructura financera feble. Ara, temes que són també comuns amb la resta de l'economia, la dimensió reduïda de les empreses. Aquí té molt a veure la legislació que hi ha, l'accés de capacitat de producció, un tema que també, vist des de fora, que potser es pot fer més, és el tema de la innovació. Aleshores, si passem al punt 4, ara ja és pensar una mica cap al futur, aquí tenen l'evolució de la prima de risc. Recordaran, a l'estiu del 2012, la prima de risc cap als 700, Espanya a punt de ser intervinguda, i de cop i volta va haver-hi un miracle. Va aparèixer Sant Draghi, que va dir que el Banc Central Europeu farà tot el possible per sostindre l'euro, i va prendre una sèrie de mesures molt importants. En aquell moment, el Banc Central Europeu va injectar en el sistema financer espanyol 388.000 milions. Això és molt o és poc? És el 38% del PIB, és molt diner. I des d'aleshores s'ha seguit fent. I saben que hi ha hagut mesures últimament, que cada mes hi ha uns helicòpters que passen per Europa, també per aquí, i van tirant diners. És veritat que molts d'aquests diners no arriben a la gent i a les empreses, però arriben a finançar el sector públic, arriben a tranquil·litzar i relaxar els bancs, etc. Aquí tenen la principal explicació de per què ha baixat la prima de risc per l'actuació del Banc Central Europeu. I mentrestant, aquí tenen, per exemple, els francesos, la màquina de fer bitllets, aquest és el senyor Draghi, que explica què ha passat. Quan primer es va parar el cop amb l'abisme, i després de cop i volta resulta que la prima de risc que estava a 700 ha passat a 100. I quin és el miracle? El miracle, bàsicament, és aquest. Aquest miracle explica uns altres miracles. Aquí tenen l'evolució dels tipus d'interès, que havien arribat a estar el 2008-2009 al 5-6%, que estan baixant. Això, lògicament, a poc va arribant a les empreses, però, evidentment, molt a poc, perquè els bancs segueixen mantenint molts dels diferencials que tenien. I això és el que explica, és una de les principals explicacions de la previsió que hi ha que el PIB, l'activitat econòmica, pugi. Llavors, el que s'espera fins a l'any 2019 és que hi hagin increments importants del PIB comparat amb tot el que hi ha hagut l'any anterior, els anys anteriors. Bé, sobre això, un petit toc d'atenció. Aquí tenen un gràfic que expressa el que és una bombolla. Una bombolla és el que es produeix. Les bombolles afecten els immobles, a les accions, a les flors, a les tulipes, el 1700 a Holanda, afecta a molts temes. La bombolla consisteix en el següent. Els preus de les coses, el més normal és que vagin pujant a poc. Això seria l'increment normal de preus. El que passa que una cosa és el que seria normal i una altra cosa és el que passa realment. El preu de les coses a vegades puja una mica més del compte i quan passa això desperta l'atenció de la gent i dels mitjans. I a partir d'aquí apareix l'entusiasme. Això és quan van a tallar-se el cabell i algú li diu, escolta, aquest ha comprat això i en 3 setmanes ha guanyat allò. I un surt d'allà i diu, bueno, i això, com és que jo no me n'aprofito? Aquí apareix alguna cosa que segur que tots els que estem avui aquí, vostès no ho tenen, però la majoria de la humanitat ho té, que és la codícia.
Segur que vostès no la tenen, però la majoria de la humanitat té codícia. Apareix la codícia i a partir d'aquí apareixen els nous paradigmes. Els nous paradigmes és el que es deia, per exemple, l'any 2006, ho recordaran bé. La vivenda mai baixarà. Ho recorden haver sentit això? La vivenda mai baixarà. Bé, apareixen aquests paradigmes i si vostès recorden bé, per entendre què és una bombolla és quan tothom creu que el preu d'alguna cosa és molt car, però que val la pena comprar-ho perquè seguirà pujant. És a dir, que no té lògica, és molt car, però com que pensem que seguirà pujant, doncs ho comprem. Jo recordo, en els anys anteriors al 2008, molts arquitectes, gent experta en el sector immobiliari, que deia els preus no tenen cap lògica. Però clar, tothom pensava que seguiria pujant. Aleshores, aquí la bombolla explota. Normalment la bombolla explota quan es produeix algun fet desencadenant. El fet desencadenant és, per exemple, quan els bancs pugen una mica el tipus d'interès o quan algun banc comença a tallar una mica l'aixeta i aleshores la gent se n'adona que el rei o el príncep anava despullat. Comença a caure. Aquí apareix el pànic. Passem de l'eufòria al pànic. Aquí al final hi ha la rendició, la desesperació i cauen els preus per sota del que seria raonable. I aquí apareixen nous paradigmes. Segur que recordaran l'any 2012-2013 algú que deia la vivenda mai pujarà. Segurament eren els mateixos que deien la vivenda mai baixarà, després diuen la vivenda mai pujarà. La vivenda, si agafen els últims 200 anys, la vivenda ha pujat i baixat més de 30 vegades. És veritat que l'última baixada ha sigut important, de mitjana és un 40%, i la pujada anterior va ser consistent durant molts anys. Els hi poso aquest gràfic perquè des que existeixen aquest tipus de gràfics, que és des del 1600, es van repetint periòdicament. Aleshores, com que resulta que en aquests moments, quan va explotar la bombolla, hi havia un excés de risc, un excés d'especulació, una bombolla, apareix la crisi, l'atur, el deute públic, tot el que hem viscut molt recentment, i aquí ve el punt 5. Les autoritats monetàries comencen a agafar les màquines de fer bitllets i fan bitllets. Baixen els tipus d'interès. Això sempre va acompanyat de pujades de la borsa i d'expansió de l'economia. Bé, quan aquí diu baixos tipus d'interès, massa monetària, és el que està passant ara. La borsa està pujant fins ara, s'està expansionant l'economia. Bé, doncs quan estem aquí, en algun moment, i aquí és on els economistes sempre ens equivoquem, quan es fa una predicció mai hem de posar la data de la predicció. Si la posem segur que ens equivocarem. Normalment sempre es retrassa el fenomen. Però un cop estem aquí és un problema de temps que si això no canvia tornem al punt 1. Llavors estem aquí dalt. Excés de risc de deute, una altra bombolla, crisi. Saben que la medicina està avançant molt, tots viurem molts anys. De fenòmens així segur que en viurem 3, 4 o 5 més. L'important és no caure amb els errors que molta gent comet en relació amb aquest tipus de fenòmens. Bé, aleshores, ara em centraré en les empreses. Els deia que faria un enfoc macro, que és el que he fet fins ara, faré una breu referència a l'enfoc micro i així ja anirem cap a les conclusions. I aquí simplement els volia recordar un estudi que hem fet a la Pompeu Fabra sobre com són les empreses que van bé. Perquè en aquests anys de crisi també hi ha hagut empreses que han anat bé, poques, però n'hi ha hagut algunes. Aleshores, les empreses que van bé, normalment, quan van néixer, es van passar 3 o 4 anys perdent diners, després es van passar uns anys el que se'n diu el punt d'equilibri, lo comido por lo servido, i arriba un moment que l'empresa descobreix la font d'avantatge competitiu i els beneficis van cap amunt. Estan 3 o 4 anys amb beneficis que creixen molt, i aleshores, abans d'arribar a aquest punt, el que volia recordar-los és, també dins d'aquest estudi, vam analitzar què passa amb les persones que decideixen crear una empresa. Aquí tenen, això està fet en població catalana, amb diferents mostrejos. De cada 10.900 persones, n'hi ha 1.200, més o menys el 10%, que tenen aptituds per crear empreses. És a dir, no tothom serveix per crear una empresa. Més o menys el 10% de la població té aptituds per crear una empresa. Dels que tenen aptituds per crear empreses, més o menys la meitat creen una empresa. Hi ha molta gent que es queda pel camí. I això té a veure amb el que deien del país business friendly, el finançament, etc. Dels 600 que emprenen, al cap de 4 mesos s'han mort 400. O sigui, s'ha mort l'empresa, el projecte que tenien s'ha mort. En queden 200. D'aquests 200,
Aquí el que volia ressaltar és les característiques dels que van sobrevivint. Quines característiques tenen? Això és un tipus d'estudis que es fa, que consisteix en el que se'n diu l'anàlisi discriminant. És analitzar gent que va bé, empreses que van bé i empreses que van malament i buscar les diferències. És com si ara els digués en temes de salut. Aquest estiu vaig llegir un llibre sobre centenaris nord-americans, fet amb 2.000 o 3.000 centenaris nord-americans, i resulta que aquestes 2.000 o 3.000 persones que tenien més de 100 anys només tenien una característica comuna, que era que fins als 65 anys tots havien dormit cada dia 6 hores com a mínim. Dic, per si algú de vostès vol arribar als 100 anys, que sàpiguen que la característica diferencial clau no és fumar, no fumar, ser alt, ser baix, tal, és el dormir com a mínim 6 hores diàries. Això els de 100 anys. I d'aquests, també en l'estudi hi havia els que arribaven a 110 anys. I hi ha una altra característica comuna que tenien els de 110 anys. Fins a 100 anys, el 70% són dones i el 30% homes. Fins a 110, fins que per arribar a 100 anys el que diríem, escolta, com a mínim dorm 6 hores diàries. Per arribar a 110, resulta que el 100% de les persones que tenen 110 anys són dones. Per tant, aquí, una part de l'auditori, doncs ho tenim malament. Això, tot i que la medicina avança, això sí que no ho podem solucionar. Bé, els dic això perquè quan analitzes poblacions diferents pots veure els factors diferencials. Quins són els factors diferencials d'aquestes 208 empreses que han tirat endavant? A part del finançament, innovació. Hi ha algunes característiques més, però és apostar per la innovació i tindre una estructura financera sòlida. D'aquestes 208 empreses, quantes en queden a l'any 4? 104. Quines característiques tenen? Quines són les característiques diferencials amb les que s'han mort? Torna a sortir la innovació i el finançament, el capital. Aquí posa, per exemple, cooperació, cooperar amb altres empreses, i per això va molt bé entitats com el Gremi, doncs va molt bé per potenciar aquest tipus de cooperacions nacionals i internacionals. És un dels factors claus per l'èxit de l'empresa. Anem a l'any 10. Quantes en queden? 51. De les 51, quantes tenen un alt creixement en algun moment de la seva vida, durant 3 o 4 anys? 36. I quines són les 36 empreses? O sigui, quines característiques tenen les 36 empreses diferencials amb les que no han tingut aquest creixement? Fixin-se que sempre van sortint diferents temes, és la innovació i el capital. Innovació sempre va sortint, innovació i capital. I d'aquestes 36 empreses, un cop han crescut 3 o 4 anys, quantes segueixen creixent? Aquí ve la dada més negativa o desfavorable de totes. De les 36 empreses que segueixen creixent, només n'hi ha una que segueix creixent més de 3 o 4 anys. Per això hem començat amb aquesta xifra així una mica estrambòtica per arribar a una empresa. Un creixement fort de 3 o 4 anys només el segueixen tenint, després dels 3 o 4 anys, només segueixen tenint creixement un 2,8% de les empreses. Una cinquena part es mor. I quines diferències hi ha entre les que segueixen creixent i les que s'han mort? Per exemple, un tema molt important, la gestió dels conflictes. Les empreses acostumen a tenir molts conflictes en aquesta fase, quan perden diners, i a la fase del creixement, per com es reparteixen aquests recursos. Fixin-se que les característiques diferencials torna a sortir la innovació, la cooperació, a la que he fet referència, i la proporció entre capital i deute. Sempre van sortint. Si de totes aquestes característiques em diguessin, de totes, quina és la més important? Doncs un nivell baix d'endeutament. Bé, hi ha també empreses centenàries, i també les estudiem. No n'hi ha masses d'empreses centenàries, però alguna hi ha. Per exemple, en l'estat espanyol hi ha 4 empreses que tenen més de 300 anys. N'hi ha 4. 4 de les que estan registrades al registre mercantil. Són 3 agroalimentàries i les publicacions de l'Abadia de Montserrat, que és l'editorial més antic del món. Bé, quines característiques tenen les empreses centenàries? Hi ha 3 o 4 característiques i fixin-se, torna a sortir la innovació, finances prudents, encertant el moment de compra. Això vol dir el següent, hi ha anys per comprar i anys per vendre. Quins són els anys de comprar? Doncs quan ha punxat una bombolla. Quan ha punxat una bombolla, que és quan ningú vol saber res de comprar, entre altres coses perquè no hi ha finançament, són els moments de comprar. Si vostès agafen empreses que tenen més de 100 anys i miren en quins moments han comprat i en quins moments han venut, veuran que
és fer el contrari del que fa la majoria de la gent. Això als Estats Units en diuen la teoria de l'opinió contrària, que és fer el contrari. Quan tothom diu la vivenda mai baixarà, quan es deia la vivenda mai baixarà, què van fer els 3 o 4 bancs i caixes que els hi ha anat bé? Doncs s'estaven venent les xarxes d'oficines, els immobles, la gent no ho entenia, estaven aplicant la teoria de l'opinió contrària. I això que van vendre ho han tornat a recomprar en bona part en els anys 2012-2013. Bé, passo a les conclusions i amb això ja acabarem. De les conclusions, dèiem, entorn millorant, crec que quasi tots els sectors han tocat fons i no em facin molt cas del que els digui, en les últimes setmanes i també amb la informació que hem anat intercanviant-nos i tot, crec que hi ha molts indicis que fan pensar que el sector ha tocat fons. També m'atreveixo, si això no es compleix, d'aquí no massa, a explicar per què no s'ha complert la predicció, de trobar explicacions. Però crec que hi ha molts indicis que fan pensar que s'ha tocat fons, per tant, aquells que han pogut resistir fins avui, val la pena seguir perquè ara, en teoria, alguna cosa hauria de ser una mica més fàcil. Tenim febleses molt importants i algunes d'elles, n'he parlat de tipus macro, el frau, la corrupció, els desequilibris, el país no business friendly, n'hi ha algunes d'elles que són de solució fàcil. Quan parlàvem també de la macroeconomia, els deia hi ha riscos de futures bombolles. Bé, si hi ha risc de futures bombolles, això què vol dir? Doncs que s'ha d'anar molt en compte amb l'endeutament, que si assumeixen endeutament, que sigui un endeutament que puguin assumir encara que hi hagin caigudes molt importants futures de l'activitat. Quan parlàvem a nivell micro, sortia la innovació i en finances també la prudència. A nivell macro, algú dirà, home, el país és que no té reglo, no canviarem. Aquí els hi poso què ha passat entre l'any 99 i 2015 en 4 països. Venezuela, l'any 99 era el país número 50. Els he posat a l'any 99. Si els arribo a posar 30 anys abans, Venezuela era un dels 2 o 3 països més rics del món. En aquells anys valia el mateix un bolívar que un dòlar, hi havia vols directes del Concorde entre Caracas i Nova York, és a dir, un país pot passar d'estar a dalt de tot, pot passar a baix de tot. En aquests moments Venezuela, en aquests rànquings que fa el World Economic Forum, doncs està en l'últim lloc. Hi ha països en aquests anys que ens han passat per davant, és el cas de Xile. Xile ens ha passat per davant i Espanya hem caigut. I això depèn del que fas. Un dels motius que fa que Espanya caigui és el que dèiem de l'entorn poc amigable pels negocis. Bé, del que dèiem de coses que es poden fer, doncs tenim temes molt importants relacionats amb la desigualtat. Doncs aquí hi ha eines que es poden aplicar. Hem parlat de temes de competitivitat. Doncs la R+D, educació, vol dir revertir les retallades que s'han fet sobretot en R+D. He parlat també del marc amigable pels negocis. Sobre l'estabilitat política, doncs bona governança pública. Bona governança pública. Recordo fa uns anys estant a Suècia, a prop d'una ciutat que es diu Linköping, al sud d'Estocolm, el govern volia fer una autopista que passava pel mig d'un bosc, i era un bosc mil·lenari. I aleshores els moviments veïnals d'una petita població que hi havia allà es van manifestar en contra. Llavors el govern els va dir el següent, voleu que no passem l'autopista per al mig del bosc, sinó voleu que ho fem al túnel, que passem per sota. El govern va fer un càlcul i va dir, fer el túnel té un extra cost de tant. I aleshores el que va proposar el govern suec als ciutadans és, si vostès volen que fem el túnel per sota, que té aquest cost, això vol dir que vostès hauran de pagar uns impostos. I van fer un referèndum. Van fer el referèndum i l'opció era, estem d'acord en pagar el sobrecost del túnel que passa per sota, perquè si no estem d'acord el govern feia l'autopista pel mig del bosc mil·lenari. Què va votar la gent? Doncs que estaven d'acord en pagar impostos a canvi que els hi fessin el túnel que no destrossés el bosc mil·lenari. Si aquí, abans els parlava d'un aeroport que no té passatgers, doncs per què passa això? Doncs té moltes explicacions, entre altres coses perquè la gent no se sent implicada en que el que passa tingui relació amb els impostos que paga. Bé, hem parlat també en algun moment de temes com frau i així, aquí la clau són reforçar els valors. Algú pensava que la crisi serviria per millorar en valors, hi ha qui diu que no tenim valors, sí que n'hi ha de valors, el que passa que predominen valors dolents, valors no relacionats amb temes com aquests. Per això m'agrada molt i felicito el gremi pels temes que ha comentat de la transparència, dels comptes, això el que convé és donar exemple.
Bé, aleshores, també com a conclusió, parlant del que poden fer les empreses, podíem dividir les empreses en 4 tipus, segons apostin o no per la innovació, per la qualitat, per la dimensió. La dimensió vol dir fer cooperació partint a dimensió més gran, i aquí tots els sectors del nostre país tenen molt a fer, menys el bancari, que ha quedat al final un oligopoli. La resta de sectors hi ha molt a fer en relació amb la dimensió. I també una altra variable molt important és com gestionem les finances. Ho podem fer més prudent o menys. I això em fa pensar que podíem dividir totes les empreses en 4 tipus. Hi ha unes empreses que no innoven massa, tenen poca dimensió, etc., però tenen finances prudents. El repte aquí és innovar. N'hi ha altres que tenen finances més problemàtiques i tampoc innoven. Aquí són empreses que tenen molta dificultat per continuar. N'hi ha empreses que són innovadores però tenen una base financera feble. Aquí la proposta és la medicina capitalitzar els balanços, que això sempre és fàcil de dir-ho i més complicat de fer-ho. I finalment hi ha unes empreses que són les que avancen. Normalment són les que aposten per aquests 2 eixos, innovació, qualitat, excel·lència, dimensió, cooperació, etc., i unes finances que siguin sòlides. Bé, per tant, amb això ja acabo. Els he parlat del que va passar, de que vam evitar l'abisme, els he parlat també i donat algunes opinions sobre on estem i cap a on anem, i els he fet algunes propostes de coses que podíem fer a nivell macro perquè el país anés bé i coses que podíem fer també a nivell micro perquè les empreses i les organitzacions vagin millor. I aleshores sobre això, i ja acabo, m'agradaria recordar una frase, que de fet és un proverbi xinès, i amb això acabo, que és quin és el millor moment per plantar un arbre? Doncs el millor moment va ser fa 20 anys, però el segon millor moment és avui. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per aquesta magnífica explicació. Només un parell de reflexions al respecte m'agradaria fer. La primera és que m'agrada que un professor del seu nivell reconegui la seva sorpresa que en tot el que ha passat només el 15% hagi patat. Per tant, entronca amb una part també de la presentació, que és que algunes coses devem haver fet molt i molt bé. Aquesta és la primera. I la segona, a Suècia varen fer un referèndum per veure si volien pagar perquè passés per sota o que no pagar i que passés per sobre. Aquí haguéssim fet un referèndum sobre si l'hem de fer o no l'hem de fer. Llavors aquesta jo crec que també seria una gran diferència i que hauríem d'aprendre molt d'altres països, com ha quedat demostrat. Si algú vol fer alguna reflexió, Sebastià? Inclús per... Molt bé, doncs, si els sembla, continuant amb l'ordre del dia, passaríem ara a la projecció del vídeo, si vols. Comentàvem amb el Sebastià que anem molt malament de temps. Us volíem projectar un vídeo no massa llarg, d'uns 3 o 4 minuts, sobre la biodiversitat a les graveres que ens van passar els companys del Sàcia. Però vista l'hora, si us sembla, us el projectarem a l'assemblea de l'any que ve, perquè és... O el penjarem a la web, també. El pengem a la web i el podeu veure, és prou interessant. I ja, diguem... Per nomenar interventors, posaríem el senyor Francesc León i l'Ignacio Navarro, que voluntàriament s'han presentat per fer-ho, queden nomenats. Recordeu que el que fem és aprovar l'acte amb uns interventors i així queda executiva, diguem, acabada la reunió. Doncs bé, una vegada anomenat els interventors, hauríem ja d'anar per al tema de torns i preguntes, si hi ha alguna pregunta d'alguna qüestió que hagi quedat en el tinter o que es vulgui resoldre. No? Doncs llavors procediríem ja, si us sembla, a la clausura, a la cloenda, perdó, i demanaria al senyor Palacín i al senyor Tos si volen acompanyar-me, sisplau. Cap aquí. Espera, què fem? Sí, jo em vulgueu. Portem el micro o no el faristol? Vale. Doncs bé, procediríem ja a la cloenda i demanaríem en primer lloc al senyor Tos si ens vol dirigir unes paraules i en posterioritat al senyor Palacín. Sisplau.
dia. Moltes gràcies per convidar-me. En anteriors edicions havia sigut possible per complicacions d'última hora i he pogut salvar el divendres i ser avui aquí amb vosaltres. En un sector que conec per diferents implicacions i temes locals. Soc alcalde de Riudecanyes, al Baix Camp, i per tant hem coexistit amb diferents explotacions d'àrids. La demarcació de Tarragona és un territori extens en aquest tipus d'activitats i per tant conec. I per altra banda, des de l'Agència de Residus, en aquest espai que m'assumeixo i m'apunto unes quantes coses del doctor Amat, que hem de ser capaços de col·laborar, perquè en el fons, si el món econòmic funcioneu, el país funciona, i jo que tinc una doble vessant empresarial i alhora pública, és a dir, no m'agrada el futbol, no m'agrada el Barça ni cap tipus de futbol, però m'agrada el món polític, i faig política com a hobby, però tinc clar que de vegades oblidem d'on venim i de vegades la classe política hauríem de ser conscients de l'esforç que costa aixecar una porta, sigui del que sigui, una botiga, un negoci, una activitat, i per tant traslladar-ho al funcionament. Però jo crec que de vegades això se'ns oblida. I tinc clar que demanaré al gremi la presentació del doctor Amat perquè la faré córrer en uns quants àmbits per a vegades no oblidar. En quin sentit ho dic? L'Agència de Residus, que molts de vosaltres coneixeu per diferents actuacions, crec que el paper nostre, en un marc com aquest ha sigut complex, que per sort aquests 7 anys més complexes han passat, hem de ser capaços d'aprendre dels errors i actuar amb un paper que jo tinc molt clar que ha de tindre l'administració i que l'agència que aquests anys hem intentat. No d'una forma perfectible, que és ser àgils amb la paperassa, facilitar molt més les coses, buscar el sentit comú, que de vegades l'administració perd el sentit comú de les coses. Jo entenc que la reglamentació està bé, però de vegades quan hi ha massa reglamentació perdem l'origen. I per altra banda, la cooperació. Jo he d'agrair al gremi, al Jaume i als diferents actors de la Junta del Gremi, de buscar espais de cooperació, en aquest cas, entre una administració com la Junta de Residus, o la històrica Junta de Residus, o l'Agència de Residus, o la gestora de residus, en aquest cas també, de buscar espais de complementaris de cooperació. I ara que estem tant de mal en aquest concepte de l'economia circular, que en el fons que vol dir que siguem capaços d'interactuar tots, aquest camp dels àrids, jo crec que és important, i hem de buscar espais. Buscar espais com? Oblidant-nos de la pugna entre l'àrid natural i l'àrid reciclat, que hem de ser capaços de fer-ho possible i crec que trobarem punts de cooperació, i que crec que portem uns mesos treballant i busquem espais de cooperació. 2, també dir-ho clarament, com sabeu, al PRECAT hi ha un punt que us preocupa. El PRECAT, com sabeu, és el Pla de Residus fins al 2020, estableix un punt, i crec que ho hem de dir clarament, que estableix la possibilitat d'establir un cànon sobre l'àrea natural. Estiguin tranquils. L'objectiu d'aquest punt és, en el fons, que busquem espais de cooperació, no de gravar àmbits. Per sort, Catalunya no és els Països Baixos, on realment allí no hi ha àrids i hem de buscar fórmules estranyes, però sinó buscar espais de cooperació. I entenc que la fórmula, i agraeixo, perquè fa temps que estem treballant, de buscar espais de cooperació entre l'administració, en aquest cas l'Agència de Residus i el gremi. Trobem fórmules positives per tothom, positives pel país, positives per noves activitats i sobretot també positives pel medi, aquest medi que en el fons és el que haurem de deixar com a llegat als nostres fills i que en el fons només és una herència temporal que n'hem de gaudir però l'hem de traslladar el millor possible. I res més, oferir les portes de l'agència, reitero, per continuar cooperant, amb algun de vostès hi estem treballant. Tinc clar, com deia el president, que els forats que ens queden al país, més de 2.000, hem de ser capaços d'omplir-los amb coses possibles i útils i per tant hem de buscar espais d'entesa, no els omplirem d'abocadors perquè anem a la desaparició dels abocadors, però sí buscar solucions racionals. Som un país petit i hem de ser capaços de buscar punts d'entesa en el benefici de tots, que crec que serà possible. Res més, que gaudeixin de la seva assemblea. El doctor Amat ens ha donat optimisme per tirar endavant. L'administració no ha de ser aquí, hem de tirar allò